La solsonina Cristina Ribera és la nova pubilla de la Catalunya Central i Xavier Gavarró, d'Òdena, és el nou hereu. Els nous hereu i pubilla de la Catalunya Central van ser proclamats aquest cap de setmana en un acte celebrat a Berga. Va ser un acte multitudinari que va aplegar més d'un centenar de pubilles i hereus. Durant l'acte també es van proclamar les dames d'honor i els fadrins. Així, la primera dama és la manresana Elena López, el primer fadrí és Xavier Andreu de Piera, la segona dama és Judit Balaguer i el segon fadrí Joan Pla, ambdós de la Valldan de Berga. Aquest va ser el veredicte del jurat, que va valorar els coneixements de la trentena de candidats a ocupar aquesta representació durant el proper any. Durant el matí de dissabte es van fer els exàmens i l'entrevista personal i a la tarda es va fer l'acte de proclamació al pavelló de Suècia de Berga. A més dels aspirants de la Catalunya Central, també hi van participar representants de les diferents comarques de Catalunya. La festa del pubillatge va finalitzar amb un sopar per a tothom.